Aquests dies, a la Sala Beckett s'ha estrenat la darrera producció de la companyia Obscené, Ciutat de Vidre, un espectacle basat en la novel·la gràfica del mateix nom de Paul Auster, Paul Karasik i David Mazzucchelli, que al mateix temps està basada en la novel·la homònima de Paul Auster, Ciutat de Vidre, City of Glass. I això m'ha fet pensar en fer un vídeo on puc barrejar dues de les meves grans passions, el teatre i el món del còmic o de la novel·la gràfica. He estat remenant a les prestatgeries on tinc els còmics i he anat trobant còmics que s'han adaptat al teatre. I aquí us en faig una selecció. Makoki, de Miguel Gallardo. Es va fer un espectacle que es deia Makoki Show, es va estrenar al Teatre Malik, on Pepe Otal, amb les seves titelles, va recrear aquest món de la Barcelona underground dels anys 80. L'espectacle es va estrenar l'any 88. Aquesta Barcelona canalla dels anys 80 ens va deixar grans humoristes gràfics com, per exemple, Iva, que publicava El Jueves, i el seu famós Maquinavaja. Maquinavaja va ser portada al teatre per Pepe Mirabete amb la companyia Tirant Palant, on Ferran Ranyer ens feia de Maquinavaja. Això es va estrenar l'any 89. El cert és que Ferran Ranyer estava magnífic en el personatge de Maquinavaja, fins al punt que el propi Iva, després de veure la seva interpretació, va dir que quan dibuixava Maquinavaja tenia al cap a Ferran Ranyer. Però les coses són com són. Poc després es va fer la versió cinematogràfica i no la va protagonitzar Ferran Ranyer, sinó Andrés Pajares. I després va haver una versió televisiva i qui va fer de Maquinavaja va ser Pepe Rubianes. Ferran Ranyer tornaria anys més tard a interpretar un altre personatge de còmic, en aquest cas Quico Progre, però no pel teatre, sinó per la televisió. I com diu el meu amic Michael Ende, això ja és una altra història. L'èxit d'aquesta versió teatral de Maquinavaja ens porta a dos camins diferents. Ens porta a Torpedo 1936, d'Enrique Sánchez Abolí i Jordi Barnet. Pepe Mirabete també va fer la direcció de l'espectacle, amb la companyia Tirant Palant. Van estrenar l'any 93 al Teatre Borràs. Federico Fassioli va ser qui va fer de Torpedo, tot i que el director se li havia proposat que potser Loquillo podria ser qui interpretés el personatge. D'altra banda, l'èxit de Maquinavaja ens va portar a un altre espectacle d'Iva. Històries de la puta mili. Històries de la puta mili va estrenar-se l'any 90 a la Villarroel, dirigit per Ángel Alonso, amb la companyia catalana de gags. I aquest cop va ser Ramon Teixidor qui ens va fer del Sargento Arencibia. I tirem una mica enrere fins l'any 91, Snoopy, el musical, una producció de Focus i BRB Internacional, amb direcció de Ricard Reguant. Doncs les tires de Schultz convertides en musical, i en aquesta versió trobem la curiositat, doncs, per exemple, que la Roser Batalla feia de Patti, la Victòria Pagès de Lucy, o el Woodstock, l'ocellet groc, era interpretat per Martí Galindo. No trobo els meus còmics de Massagran. Massagran va ser portat al teatre l'any 2005 al Teatre Nacional de Catalunya amb direcció de Joan Castells, on Jaume Ullet ens feia de Massagran. L'any 2008, en el Teatre del Raval, es va estrenar Cutlass, aquest famós minimalista cowboy de Calpurnio, en una versió de teatre d'objectes. Mortadelo i Filemón, The Musical! Una versió de gran musical, amb músiques dels anys 60, 70 i 80. The Musical! Amb direcció de Ricard Reguant. L'any 2010 varen fer Deviner Dances, un espectacle de dansa en homenatge a Edward Gorey, aquest fantàstic il·lustrador, i a tot el seu món personal. Les coreografies eren de Beali Guerra i un servidor de vostès és qui va fer la dramatúrgia. L'any 2014, Iñaki Nieto, amb la companyia Los Zurdos, va dur a escena Amores Minúsculos, d'Alfonso Casas, una comèdia sobre aquells petits amors que potser no són l'amor de la teva vida, però, per què no, poden ser també un gran amor. Aquesta comèdia romàntica va tenir tot el seu periple, perquè primer es va estrenar a la Nave 73 a Madrid, després va passar al OFF del Teatro Lara i finalment al Nuevo Teatro Apolo, o sigui, de format més alternatiu a gran espectacle. A Barcelona se la va poder veure al Club Capitol. Potser els dibuixos d'Alfonso Casas us sonen d'algú. Aneu ben encaminats. És qui va fer el cartell de Smiley, de Guillem Clua. I ja per acabar, però no per això menys important, sinó tot el contrari, Fan Home,
una novel·la gràfica d'Alison Bechdel. De fet, la meva novel·la gràfica preferida del moment. El New York Times la va seleccionar com una de les millors novel·les de l'any en la que es va editar. Aquesta novel·la gràfica a dues tintes ens explica la història de la pròpia Alison, que va descobrint la seva sexualitat a l'hora que va descobrint la del seu pare. Spoiler! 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 Lisa Korn i Janine Tesori van ser les responsables de convertir aquesta novel·la gràfica en un musical que en un principi es va estrenar a l'Off-Broadway, però que finalment va passar al Broadway oficial. Bé, i fins aquí la meva selecció de còmics i novel·les gràfiques transformades en teatre. Aquesta combinació perfecta de les meves dues grans passions.